L'actual alcalde de Ripoll, Jordi Monell, ha confirmat que no es presentarà a la reelecció dels pròxims comicis municipals. El Batlle ho ha anunciat al programa Pròximament de Ràdio Ripoll. La longeva etapa de Monell acabarà per donar pas a una nova candidata, Manoli Vega, ja presentada, però a l'espera de la validació per part de l'Assemblea d'Associats. El nostre grup polític de Junts també tenim una candidata, en tot cas l'Assemblea d'Associats, l'ha de validar com marquen els estatuts i el reglament de la nostra formació política, i falta aquest pas. Monell es va presentar per primera vegada a l'alcaldia el 2007, però el pacte entre Esquerra, el PSC i Iniciativa el va deixar a l'oposició. El 2011 va guanyar per majoria absoluta i des d'aleshores ha governat el municipi. Després de 12 anys, al capdavant de l'alcaldia de la capital de la comarca, Monell fa un pas al costat i passa el relleu a Manoli Vega. Bueno, hauríem de pensar que sí, no? Si hi ha una candidata que s'ha de revalidar per l'Assemblea d'Associats amb la votació dels compres dels estatuts, que a més a més ja s'ha dit que es diu Manoli Vega, que a més a més és una regió de molta experiència, doncs això està en marxa el procediment, no? L'hem de fer seguint el reglament de la nostra formació política en aquest sentit. Sigui quin sigui el resultat de les pròximes eleccions municipals del 2023, el que està assegurat és que Ripoll tindrà un nou alcalde o alcaldessa.